Torna l'Audi Padel Series amb més força que mai. Entra ja al nostre portal web i inscriu-te als tornejos de l'Audi Padel Series i viu l'esport com mai. El grup d'Esquerra a Camarles ha assegurat que l'alcalde del municipi, Ramon Brull, ha destituït els republicans per mantenir l'alcaldia fins a final de la legislatura. La Veu del Poble, partit encapçalat per Brull, i Esquerra van arribar a un pacte de govern en les últimes eleccions, en què els dos primers anys i l'últim els republicans ocupaven l'alcaldia i aquest tercer any de mandat ho feia la Veu del Poble. Però Brull ha trencat aquest acord acusant el grup d'Esquerra de deslleials. Els republicans, però, han respost que amb aquesta maniobra l'actual alcalde ha traït els ciutadans. Amb unes excuses fonamentades en mitges veritats, el senyor Brull ha posat de manifest que el seu únic i principal objectiu és el de mantenir-se a l'alcaldia fins a finals de la legislatura, incomplint així el que havíem signat. El senyor Brull traeix els veïns i veïnes de Camarles i els lligallos que el 2019, el 26 de maig, ens van confiar majoritàriament a Esquerra Republicana que en guanyar les eleccions municipals quedant com a opció més votada per davant de Junts per Camarles i lligallos i per davant de la Veu del Poble, que va quedar la tercera força. Davant d'aquest nou escenari, Navarro ha assegurat que Esquerra continuarà treballant des de l'oposició i ha descartat cap moció de censura. Hem estat lleials al pacte que vam signar i no volíem que això que està passant en aquests moments però se produís. Estem decebuts perquè s'han entreposat els interessos personals de dues persones als d'un poble. Des de l'oposició seguirem treballant amb il·lusió per millorar el dia a dia dels nostres veïns de Camarles i dels lligallos. Brull va destituir Esquerra després que el grup votés en contra del projecte de reforma del mercat municipal. Els republicans han argumentat el seu vot contrari, ja que no estaven d'acord en desviar la partida de la segona fase de remodelació del casal municipal i futur auditori a la reforma de l'antic mercat. Un altre dels arguments de la Veu del Poble és que Esquerra ha votat en contra de la construcció d'un tanatori. Navarro ha justificat la seva posició per no estar d'acord amb la seva ubicació. Ara la Veu del Poble governarà en minoria amb tres regidors i el suport d'una regidora no adscrita.